El president de la Generalitat Valenciana en funcions, Ximo Puig, ahir es va reunir amb la executiva dels socialistes valencians, una reunió que va durar 3 hores i que es va produir en la seu dels socialistes en el carrer Hospital. El que va confirmar és que va continuar al capdavant de l'oposició en les Corts Valencianes i és que va esgrimir eixos vots, eixe recolzament que va obtindre per part de la ciutadania. I és que recordem que el Partit Socialista va aconseguir un total de 31 diputats, 31 escons, i va fregar els 700.000 vots així a la Comunitat Valenciana en les eleccions autonòmiques. També, per altra banda, el que esgrimixen és que si no s'ha aconseguit altra vegada el govern de la Generalitat, és per aquesta pèrdua de vots dels seus socis de govern. Recordem també que Unides Podem no ha aconseguit representació en les Corts Valencianes després de formar part d'aquest govern del Botànic i tindre aquesta conselleria, aquesta vicepresidència per part d'Héctor Llueca i aquesta també conselleria d'habitatge. Per altra banda, el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, el que ha afirmat és que va estar al capdavant d'aquesta oposició, que vol liderar-la i també perquè és que són la segona força política així a la nostra Comunitat Valenciana i que també ha valorat positivament aquest avançament de les eleccions que ha realitzat el president del govern, Pedro Sánchez. El que també afirma Ximo Puig és que va a treballar per estar al capdavant i per a que el Partit Socialista siga la força més votada així a València i a la Comunitat Valenciana. També descarta aquest congrés extraordinari per a anomenar un altre, per a que es produïsca aquest relleu en el Partit Socialista. També el que afirma és això, que va realitzar una oposició constructiva i que si el govern del Partit Popular continua amb aquestes polítiques de progrés que han portat a terme el pacte, el govern del Botànic, el Partit Socialista va recolzar-les. I el que confirma és això, que va, en el cas de que el nou govern continue amb aquestes polítiques de progrés, el Partit Socialista les recolzarà.